Això és una redacció que ens va fer la Maria, perquè ella, el seu tarannà és de ser una lectora i d'atxutxar, entre cometes, perquè llegim. Llavors ella va tindre aquesta idea. Per què és important llegir? Per què? I cadascú vam tindre que posar la nostra opinió o com ho sentim, almenys el meu cas. I vaig fer aquesta redacció, a veure què us sembla. Per què és important llegir? Bona pregunta. Intentaré respondre de la millor manera possible, però, esclar, d'una manera molt subjectiva. Llegir és endinsar-se dintre d'un món on hi ha cabuda a tot allò que aporta els coneixements. La lectura ens enriqueix, no a nivell ja mental, sinó també a nivell emocional. Està demostrat que llegir fa que el nostre cervell pugui funcionar de manera més òptima. Llegir ens permet empatitzar amb allò que estem llegint i això fa que ens posem en el lloc dels personatges, la qual cosa ens permetrà aplicar aquesta empatia en el món real. Mentre més llegim, més vocabulari coneixerem i això donarà lloc a tenir més cultura i a tenir accés a moltes dades útils, a part de que llegir millora i en conseqüència escriurem millor. Llegir és divertit, ficar-se dintre d'una història, imaginar els personatges, els paisatges. És com si viatgéssim, però sense moure'ns del lloc. No és fàcil començar a llegir, si no tens l'hàbit de fer-ho. Però, tot i així, recomano a tots que no tenen aquest hàbit que almenys ho intentin. Seria una llàstima perdre tot allò que es dona una bona lectura. I fins aquí. Oi, molt bé, Dolors. Excel·lent.